l'elaboració de novetats d'aquest programa que presenta cada dia a les 7 finals de la nostra setmana. Mor el dictador nord-coreà Kim Jong-il als 69 anys per un atac de cor quan viatjava en tren. Com es preveia, el seu tercer fill, Kim Jong-un, ha estat designat successor. Els funerals se celebraran el pròxim dia 15. Washington i Seul han estat en contacte per coordinar qüestions de seguretat a la província. Aquí a casa nostra, aquesta hora hem de parlar d'incidències al servei ferroviari. Dues incidències a Renfe que provoquen retards. D'una banda, a la línia R3, que coneix Vic amb l'Hospitalet de Llobregat, on hi ha demores de fins a 20 minuts en tots dos sentits. Aquest matí hi ha hagut un atropellament a primera hora que ha obligat a interrompre la circulació entre Vic i Balenyà. De l'altra banda, varia el sistema de senyalització a Massanet, que provoca retards d'un quart d'hora a la línia de Rodalies R2, que coneix Castelldefels amb Granollers. La incidència també afecta, amb demora d'un quart d'hora, la línia regional R11, que és la de Port. Per altra banda, hi ha problemes també en algunes línies de ferrocarrils de la Generalitat. Una avaria a la catenària de l'estació de Sant Cugat del Vallès provoca retards de 20 minuts a les línies S1, que és la Terrassa, i S2 de Sabadell. També s'han suprimit els trens de les línies S5, que és la Badurí, i S55 de la Universitat Autònoma. Aquests trajectes queden de moment oberts amb les línies S1 i S2. Les línies urbanes de moment funcionen amb normalitat. Matí complicat a la xarxa ferroviària, matí també avui del debat d'investidura. Aquest debat en el qual Mariano Rajoy exposarà els seus futurs plans com a president del govern espanyol i les línies mestres de la que serà la seva actuació. En el discurs exposarà la seva política d'austeritat econòmica. Abans la cambra, però, haurà de decidir sobre les al·legacions de Mallorca i Rajoy. El nou primer secretari del PSC, Pere Navarro, presidirà aquesta tarda l'executiva del partit en què està previst debatre la continuïtat o no de Joaquim Nadal com a cap de l'oposició al Parlament. És el que ha dit Navarro en una entrevista a les nostres emissores en què ha tornat a oferir col·laboració al govern d'Artur Mas per sortir de la crisi. Mentrestant, el número 3 del PSC, Antoni Belmont, ha reformat la nova direcció que pren el partit amb Pere Navarro al capdavant. En una entrevista de Catalunya Informació ha parlat d'una nova cultura de presa de decisions a partir del diàleg intens dins del partit i d'una nova manera de fer més a prop de la llei. Hem de destacar de l'àmbit internacional que Israel ha alliberat 550 presoners palestins com a segona part del pacte amb Hamas per l'intercanvi del soldat hebreu i l'Al-Shani, que s'ha tornat ara fa dos mesos. Gairebé cap dels interns queda a la Terra Santa i la